Podcast C2, català.cat, episodi 61è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut, benvinguda a un nou episodi sobre llengua que t'ajudarà a dominar el català per comunicar-te adequadament, amb seguretat i precisió. Si estàs preparant-te per a la prova de C2, segurament tens 1000 preguntes, 1000 dubtes i molt poc temps. A c2català.cat ho sabem i per això hem dissenyat un curs amb un objectiu, que vagis a l'examen ben preparat, sense dubtes i sabent què has de fer i com en cada moment. No és un curs més, com tampoc no és un podcast més el nostre podcast. És com un amic que et diu, vinga va, que ho pots fer, però aquest amic actua més enllà d'aquestes paraules animoses i t'ajuda a arribar a l'objectiu. Et diu com ho has de fer per arribar-hi, amb exemples reals i amb aclariments senzills, com si fos un joc. És cert que no tots tenim els mateixos coneixements de la llengua, però des de c2català.cat volem arribar a tothom. Volem que cada episodi serveixi per aprendre i també per sentir-se més a prop de l'objectiu, dominar el català i aprovar el C2. Avui et posarem a prova, com sempre, però d'una manera diferent. T'has d'imaginar que formes part de cada una de les situacions quotidianes que et plantejarem. Tu només hauràs de fer una cosa, completar la frase amb l'opció correcta. I si vols saber si ho has encertat, hauràs d'anar a Instagram, a l'Instagram de c2català.cat, per comprovar-ho i per llegir l'explicació lingüística corresponent. Som-hi! Primera situació. Som al museu. Imagina't que ets a l'entrada del museu, fas cua amb la motxilla, l'ampolla d'aigua i les claus, i una senyora amb armilla vermella et diu: no es pot entrar amb estris personals, però pots deixar-los allà a punts suspensius i has d'omplir aquests punts suspensius amb una d'aquestes opcions. Pots deixar-los allà a la taquilla, pots deixar-los allà a la guixeta, pots deixar-los allà a l'armariet. Quina triaries? Pensa-hi i corre cap a Instagram a veure si tens raó i per què. Segona situació. Tens un dilema familiar. Has estat dubtant dies i dies sobre si dir la veritat o si era millor no dir-la per no crear tensió. Finalment decideixes que no la diràs a tothom, però a les teves germanes sí. A elles sí que, punts suspensius, vols dir la veritat. A elles sí que els hi vols dir la veritat. A elles sí que les hi vols dir la veritat. A elles sí que els vols dir la veritat. Com ho diries tu espontàniament? Instagram t'espera amb la resposta i una explicació clara com l'aigua. I tercera situació i última. Som a la platja. T'han convidat a una trobada a la platja. Arribes, busques un lloc, però una persona ocupa tot el centre, com una estrella de mar gegant. I tu li dius amb un somriure als llavis i amb paciència: decanta't una mica, si us plau, que no hi, punts suspensius, i les opcions són que no hi cabo, que no hi quebo, que no hi quepo. Aquesta és fàcil. O no tant? Ves a Instagram i descobreix la forma correcta amb exemple inclòs. I ara un consell. Tens 6 mesos per preparar-te per a l'examen, per preparar-te amb calma, al teu ritme i amb el millor suport. A c2català.cat hi trobaràs un curs complet per encarar l'examen amb seguretat. Un curs sense palla, amb exemples reals i mostres d'examen perquè puguis observar què has de fer i què no has de fer el dia de la prova. I a més, amb el suport d'un examinador que et resoldrà els dubtes en menys de 24 hores. Ens retrobem al proper episodi. Fins aviat!